Aquests dies, en Gastó i la Caterina s'alcen majestuosos presidint la Biblioteca Comarcal de Blanes. Són els gegants de la ciutat salvatana. Encapçalen una exposició a través de la qual es mostra la història de la colla gegantera de Blanes. També s'hi pot veure els uniformes que utilitzen a les trobades i els instruments amb els que es fan acompanyar. Aquesta exposició forma part d'una iniciativa endegada des de la mateixa biblioteca. Volen acostar-se al teixit cultural de la ciutat amb l'objectiu de promocionar la cultura i al mateix temps fomentar la lectura. Perquè les biblioteques una mica ens hem de nodrir de tota l'aportació cultural que hi ha al municipi. Llavors, Blanes té una xarxa associativa molt important a nivell cultural, a més. És una relació simbiòtica, o sigui, nosaltres ens aprofitem d'aquestes associacions que venen a vestir la biblioteca i d'alguna manera per ells també és una plataforma per donar-se a conèixer a la població. Des de la colla de gegants de Blanes s'ha valorat de manera molt positiva aquesta iniciativa, ja que, donant-se a conèixer, poden seguir ampliant el nombre de membres de l'entitat i fer que aquesta i les seves activitats no es perdin. I una mica el que pretenem és això, tornar a fer gran la colla gegantera de Blanes. Creiem que Blanes es mereix una colla gegantera potent i amb molta gent, i que els gegants de Blanes tinguin garantides les seves sortides, que puguin sortir i que hi hagi gent que els faci ballar i que hi hagi unes gralles i uns timbals que els ajudin a que puguin ballar. L'exposició de capgrossos i gegants de la colla gegantera de Blanes es pot visitar fins al dia 28 de maig.